problemes una mica de com està muntat el nostre sector, per exemple, la descapitalització que ens comporta el servei de novetats, perquè abans sabeu que... Què vol dir això? Sí, jo t'explico. Abans es feien pilotes amb lletres, tothom ho sap això, no? Fa uns anys, i ara es fan pilotes amb llibres, m'explico. Cada editorial té els seus llibres, llavors ens els envien, de servei de novetat que es diu. Però esclar, potser a una llibreria n'haurien d'enviar 3, i a l'altra 33, doncs no, els editors n'hi envien 30 i 300. Vull dir, això et ve facturat. I després s'ho donen els retorns, quan els retornes. Però esclar, això s'ha transformat en un problema gravíssim. Però justament per això preguntava, perquè he llegit en algun lloc que les editorials, per afrontar aquests anys de crisi, tot això estan començant a racionalitzar alguns aspectes, entre ells aquest, el de catàlegs de novetats. Jo llegia que una editorial que l'any passat, o sigui aquest any, ha tret, em sembla que eren 400 novetats, és a dir, més d'una per dia, passarà a treure'n 270, que són moltíssims, però que és quasi una reducció de quasi la meitat, justament per això. Home, inclús a no ser que siguis una gran editorial. Sí, no, editorial gran. Estic parlant d'una editorial gran que m'he apuntat el dato perquè abans de venir el tenia. Eren 400 i passaven a 279. Quina llibreria ho assumeix, això? Si és que posar-los en el prestatge ja tens... Però esclar... Hi ha massa producció editorial, jo crec, i a més després també l'altra cosa que deien era que intentaven fer una reducció de preus, a part de reduir les novetats, reduïen els tiratges i reduïen després també el preu intentant fer més llibre de butxaca. Això està molt bé i sí que és veritat que cada vegada surt més llibre de butxaca, surt més llibre amb el preu més assequible. Però, tornant al que em deies tu, no és tanta qüestió que sí, que redueixin els tiratges o que redueixin el número d'exemplars, com el que ens envien. M'explico. Quan necessiten facturar, si d'un llibre en demanes 2, te n'envien 22, encara que hagin sortit menys títols. I això és el que s'ha de racionalitzar. Vol dir que vosaltres factureu i després, quan torneu... Ens ho donen. Però llavors, quan reclames l'abonament, et diuen que han tingut temps d'obrir els paquets. I et tarden una cosa que t'haurien d'abonar en 30 dies, doncs te l'abonen en 60 o en 90 o en 100. Doncs imagina l'autor quan cobra. Doncs perquè si cobra drets d'autor, l'autor no cobra mai. No ho sé, però m'imagino que m'ho enllaça. Per això trobes estrany que pensaves que passava amb les teves factures. No arribava i estan encallats.